Anem a practicar valencià amb un vídeo molt interessant. Totes les oracions tenen la paraula com. Com és flexible i polivalent. Pot actuar com un adverbi, un connector, un pronom interrogatiu. He dividit el treball en 6 parts. Com pot aparèixer en 6 funcions diferents. Espera fins al final i les aprendràs totes. Són oracions útils per al valencià del dia a dia. Escolta i repeteix. Imita'm i milloraràs. Primera part. Repetiràs frases interrogatives. Com és molt útil per a fer preguntes. Para atenció a la meua entonació i repeteix de la mateixa manera. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Com vols la carn? Com t'agrada pentinar-te? Com vols que te talli el pèl? Com t'agradaria anar vestida per a la celebració? Com t'agradaria que fora el viatge? Com serà l'hotel? Com són els teus amics? Com és eixa pel·lícula? Com són les teues botes? Com ho aconseguirem? Com anirem a eixe poble? Com penses que ho he descobert? Com podem aconseguir que ens admeten? Com has pogut pensar això de mi? Com pot ser que hagis tornat a equivocar-te? Molt bé, anem a la segona part. Ara treballarem oracions exclamatives. Com serveix per a donar-li importància a alguna cosa, per a posar èmfasi. Serveix per a destacar alguna cosa que ens crida l'atenció o ens emociona. Com plou! Com neva! Com m'agrada! Com corre eixa xica! Com balla eixa parella! Com salta eixa granota! Com m'agrada menjar paella! Perfecte. Vinga, tercera part. En esta ocasió, la paraula com té una funció de condicional amb intenció d'advertiment. Expressa una condició. Es pot substituir per si. Fixa't en la primera frase. Com no reaccionem, ens guanyaran. Podríem dir, si no reaccionem, ens guanyaran. La condició és reaccionar. Si volem guanyar, hem de complir una condició, reaccionar i posar més ganes. Ens fan una advertència.
Escolta i repeteix en la meua pausa. Com no reaccionem, ens guanyaran. Com continue plovent, haurem de quedar-nos a casa. Com no t'abrigues, et gelaràs. Com no estudies, suspendràs. Com no t'afanyes, perdrem el tren. Súper! Vinga, quarta part. Oracions en què el com actua explicant una causa que té una conseqüència. Vinga, practiquem. Com que ahir ja vaig menjar pasta, avui preferisc menjar arròs. Com que no m'has avisat, pensava que no vindries. Com que tens tanta força, ho alces fàcilment. Com que només som 4, millor que juguem a pàdel. Fantàstic! Cinquena part. Aprendrem també a expressar oracions on la paraula com indica mode. El mode és la manera en la qual fem alguna cosa. Fixa't en la primera oració. Com tu vulgues. Significa que ho pots fer de la manera que vulgues. Indicar la manera de fer-ho, de la manera que tu vulgues. En la segona oració, ahir ho vam passar com mai, vol dir que ho vam passar d'una manera que mai ho havíem passat. Significa que ho vam passar genial, realment bé. Repeteix amb mi. Ho pots fer com tu vulgues. Ahir ho vam passar com mai. Ella s'ha vestit com li han dit les amigues. Fes les coses com t'hem ensenyat. Parla valencià com a mi m'agrada, en veu alta. De categoria. Vinga, sisena i última part. Practicarem oracions en què el com actua com a un comparatiu. Vinga, en veu alta. Fran corre tan ràpid com jo. Ell està tan fort com un bou. Quan era xicotet, jo tenia el monyo com tu. El valencià no és tan difícil com et penses. Com t'ha anat? Com has repetit? Com t'has sentit? Com m'agrada que practiques valencià. Com saps que estàs millorant? Aprendre valencià no és impossible.